Moure'ns en transport públic o bicicleta millora la qualitat de vida de tots. Barcelona t'ho posa fàcil amb accions i mesures que faciliten els desplaçaments en bus o bici. La nova xarxa de bus disposa actualment de 13 noves línies de traçat rectilini que garanteixen recorreguts més clars i ràpids. El desplegament és progressiu i fins ara s'han incorporat 6 línies verticals que van del mar a la muntanya i s'identifiquen amb la lletra B baixa, un número senar i color verd. 6 línies horitzontals en sentit Llobregat-Besòs, identificades amb la lletra H, un número parell i color blau. I finalment, una línia diagonal, identificada amb la lletra D, el dígit 20 i color lila. També s'han creat noves parades i 19 àrees d'intercanvi. L'accés d'una línia a l'altra és més fàcil i també la correspondència amb altres mitjans de transport públic com metro, tren o tramvia. Els nous sistemes d'informació digital et diuen en temps real l'estat de cada línia. Tens tota la informació a la web de la nova xarxa de bus. Però si el que vols és desplaçar-te al teu aire, a la vegada que fas esport, anar amb bici per Barcelona és el mitjà ideal. El 80% de la ciutat té un pendent inferior al 2% i això permet recórrer-la amb comoditat. La bicicleta no contamina ni fa soroll i és un sistema de transport saludable. Segons estudis recents, Barcelona s'ha convertit en l'11a millor ciutat del món per circular-hi en bicicleta i líder de l'àrea mediterrània. El 2013, Barcelona va superar els 100 quilòmetres de carrils bici i s'acostava als 120.000 desplaçaments diaris. Al portal Com s'hi va trobaràs una visió completa de la mobilitat a Barcelona amb informació sobre carrils bici i vies paledables, punts de recàrrega de vehicles elèctrics, escales mecàniques per a vianants, àrees d'estacionament de vehicles, línies de transport públic, estat del trànsit i també un motor de cerca i planificació de rutes. Recorre Barcelona de manera eficient.